nostra és sobretot, més enllà de vendre un producte, és vendre un missatge. Ens interessa passar un missatge de que la transició energètica està aquí, és aquí, i que el que volem és que formi part de tots nosaltres, que tots tenim alguna cosa a veure. El que s'explica una mica doncs, és la nostra aposta també per les energies renovables, i aquí hi ha uns exemples que representen els estudis que estem portant a terme al Pic de Maià, d'energia eòlica. També tens l'energia de Feda Ecoterm, de xarxes de calor, que és la nostra aposta per reduir la calefacció elèctrica en Andorra la Vella, Soldeu i Escaldes, i també l'aposta per l'energia hidràulica. D'altra banda, també el que nosaltres sobretot és volem implicar a tots, perquè és molt important l'estalvi energètic, i per això insistim molt en el fet de que depèn de tots nosaltres el consumir menys, en reduir el nostre consum elèctric i també ajudar-vos en aquest sentit.